Bona nit, me diuen Paco Mesado, faig la falla Illes Canales Trafalgar. El tema de la falla es Genios de la Tecnología, en el cual está Newton, que es el que li caigui la poma en el cap, i va sobretot sobre genios de la tecnologia de l'internet, la gent que només que fa jugar en el Facebook. També està la tecnologia de que un home està treballant i fa tot en el botó. La tecnologia que un dia el llaurador és més rentable ficar plaques solars que plantar hortalisses en l'horta. Genios de la tecnologia és Eduardo Punset, que està averiguant què tipus de mono és personatge Quico Rivera, perquè sense tindre i tot, ell sent un fisiòleg o un químic i fer una persona molt important, no té tanta fama com ell. I la tecnologia, avui hi ha molta tecnologia, però estan tancant tot, educació, la sanitat, estan retallant un dia en tot el que és la tecnologia, però en vez d'anar avant anem arrere. La feina la tinc prou avançat. Si podeu passar per el taller, que el tinc en Alfara Patriarca, veureu que in situ, que la falla més o menys està el 70% feta, en el qual he depositat moltes il·lusions i esperem tindre sort i que tinguem unes bones falles. Bona nit.